En una tarda assolellada i tranquil·la, Navata va poder celebrar la inauguració del nou camp de rugbi ubicat a la zona esportiva del municipi. Per festejar-ho, què millor començament que un amistós entre la selecció catalana i la francesa militar femenines, que van donar el tret de sortida a un projecte innovador a la comarca altaempordanesa. Amb la intenció de ser un camp professional per rebre pretemporades als equips del top 14 francès i del Regne Unit, l'Ajuntament de Navata, encapçalat pel seu alcalde Jaume Oms, es va mostrar molt satisfet i il·lusionat amb la nova instal·lació esportiva. Pel que fa a l'amistós, Catalunya va mostrar la seva millor cara i es va desfer de França contundentment per un 49-0. El partit era un preparatori per als propers campionats de seleccions territorials que se celebraran aquest proper 25 i 26 de febrer a Còrdova.